El Camp de Bànol s'apropa al primer lloc del grup 17 de tercera després de la victòria al derbi al camp de la Badesenc. Triomf visitant per la mínima 0-1 en un dels partits més esperats de la temporada. El Municipal de Sant Joan va quedar ple d'aficionats que no es volien perdre aquesta cita. Primers minuts igualats sobre el terreny de joc. Poques ocasions i poques intervencions dels dos porters en els instants inicials. Una arribada per la dreta del Camp de Bànol va acabar amb un córner. I d'aquest córner va sortir l'acció de l'únic gol del partit. Moviment per enganyar el defensor i deixar sol Ernest, que des de la frontal va connectar un xut per superar Ignasi. Celebració a la banda amb tot el públic verd i blanc present al camp. Durant el primer temps, el Camp de Bànol va buscar el segon gol. Una centrada per la dreta no la va rematar ningú entre pals. Alejo va provar de falta massa desviat i una acció per la dreta la va treure Celles a corna abans que es colés al fons de la xarxa. A l'àrbitre li va tocar posar pau en molts moments entre amb dos equips. Els visitants es van canviar l'equipació a la segona part. Vestint de taronja, els primers minuts del Camp de Bànol va aguantar les arribades de la Badesenc. La defensa va treure una rematada perillosa d'Amin. A l'altra àrea, l'àrbitre va anul·lar per fora de joc una acció que havia acabat en gol. Nervis al camp amb fins a 14 targetes grogues mostrades durant els 90 minuts. La Badesenc va insistir en el pas del segon temps sobre la porteria de Celles contra un Camp de Bànol més tancat, però pràcticament no va disposar d'una rematada neta per haver forçat l'empat. L'empenta local es va trobar amb la muralla taronja que al final del partit va celebrar eufòricament la victòria amb els seus. Bueno, el partit ja hem vist que ha estat molt disputat, també molt trabat per jugades al límit i bueno, en principi creiem... Bueno, el partit sencer, creiem que hem fet un bon partit. La primera part no gaire, han dominat ells una mica més. La segona part crec que ha estat nostra, creia que el més just era un empat per les ocasions poques que hem fet cada equip. Crec que tots els equips s'han empleat molt fort amb el tema físic i ha estat un partit molt de contacte, però crec que nosaltres a la primera part hem controlat bastant bé el partit. Hem marxat guanyant 0-1 i crec que ens podríem haver tret un resultat millor, però bueno, la segona part ells han apretat molt fort i nosaltres hem sabut estar dintre, hem treballat físicament. Defensivament hem estat estupendos, que és el que ens estava faltant ara, i bueno, només felicitar els jugadors, felicitar també el Camp de Bànol per l'esforç fet, perquè la segona part ha estat molt intensa i ens han provocat molt a darrere, i, bueno, i sobretot la nostra afició, que és un 10, no? Felicitar-los i que segueixin així, que nosaltres ho donarem tot per ells. Aquest era el penúltim partit de Lliga abans de les festes de Nadal.